Hola, llegiré un fragment de l'obra Projecte Llenamú que vam escriure a quatre mans, en Xavier Boada i un servidor, a l'any 2008. És un fragment d'un monòleg. Després de dinar, l'àvia tirava les engrunes de la taula a la terrassa de casa i els coloms s'hi llançaven per menjar. Era un espectacle. Sovint, quan ningú no ens veia, amb la meva germana agafàvem pedres i fèiem punteria als pobres animalons. Mai ningú no l'encertava. Era massa difícil. Els coloms són unes bèsties molt ràpides i només sortir la pedra de la nostra mà, ells ja havien fugit en manada. Un dissabte, després de dinar, la meva germana en va encertar un, a la primera, d'un cop sec. El colom va caure a terra ferit. El vam recollir i cuidar fins que va ser capaç de tornar a volar. Jo ho vaig seguir intentant, cada dia, amb tenacitat. A vegades fins i tot era jo qui tirava les engrunes. No podia admetre que fos incapaç de fer allò que havia pogut fer la meva germana petita. Mira, pot semblar una tonteria, però a mi allò em va arribar a torturar. Un dia al matí vaig agafar unes creueres i un pot de vesc del traster i vaig anar a la terrassa. A vegades el pare anava a caçar ocells amb els companys. Tenia tot un instrumental. Imagina't, sempre m'havia semblat una afició cutre i salvatge. Vaig parar la trampa en cautela. Vaig posar un grapat d'engrunes de pa i tot seguit va aparèixer un estol de coloms. Un d'ells hi va quedar agafat. Feia voleiar les ales amb força, però no podia arrencar el vol. En aquell moment em vaig adonar que aquell animal depenia de mi, que si jo no feia res moriria atrapat en aquella creuera. Em sentia poderosa. Tenia poder. Només jo podia alterar l'ordre de les coses i això em feia sentir bé. Això em feia sentir bé.